L'Ajuntament d'Olot vol crear un nou sector residencial a la zona del Serrat. L'objectiu és construir una urbanització amb més de 300 habitatges que relliguen el Morrot amb la resta de la ciutat. Un pla que de moment ja ha rebut diverses al·legacions de la mà de l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola del Morrot d'Olot, la zona on està situat el centre educatiu. Hola, bona tarda, benvinguts a les notícies. La seva crítica es refereix principalment al model de mobilitat que es pretén afavorir i que, segons el seu parer, no beneficia l'ús de la bicicleta o els desplaçaments a peu. Una trentena de parades configuren el tercer mercat d'antiguitats i col·leccionisme de Sant Jaume de Llierca. Enguany la fira presentava algunes novetats, una de motlla minera, amb productes de tot tipus sobre la famosa marca de Coca-Cola. Setmana de documentals amb l'Olot.doc. Un miler d'estudiants podran veure en els propers dies diverses projeccions sobre temàtiques que estudiaran a les aules. Ja no seran només els d'ESO, com fins ara, sinó que també s'hi afegiran els de primària. El Llevant de segona A goleja la Unió Esportiva Olot per 0-4 i li roba el somni de la Copa del Rei. Tots els 4 gols van ser a la primera meitat. Risueño no va poder debutar amb sorpresa en el seu primer partit com a nou tècnic de l'equip. L'Ajuntament d'Olot estudiarà les al·legacions presentades al Pla d'Urbanització del Serrat. L'objectiu és construir una urbanització amb més de 300 habitatges que relliguen el Morrot amb la resta de la ciutat. El projecte, però, no satisfà tothom. L'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola del Morrot ha presentat al·legacions qüestionant el model de mobilitat d'aquest pla parcial i lamentant que no es contempli un possible creixement del centre. El pla urbanístic del Serrat entre el cementiri i l'Escola del Morrot pretén ser el més aviat possible una nova urbanització amb més de 300 habitatges, nous comerços i noves connexions viàries repartits en un espai de 75.000 metres quadrats de superfície. Aquest pla parcial va rebre 3 al·legacions i a hores d'ara el consistori les està valorant. L'Ajuntament d'Olot qualifica de màxima importància aquest pla urbanístic, ja que l'objectiu és que pugui connectar millor el barri del Morrot amb la resta de la ciutat. El que fa és relligar tota una part del sector del Morrot amb la resta de la ciutat, perquè la ciutat ha crescut d'una manera, d'una forma discontínua, no? I en aquest cas, aquest pla parcial és molt interessant perquè relliga tot el sector, que en podríem dir del que ara hem urbanitzat, de Carles I, amb el sector del Morrot que ja està urbanitzat i que ens queda tota aquesta peça, que és bastant gran, i per tant aquest relligar, és a dir, no es pot fer amb presses, s'ha de fer en seny i s'ha de fer en calma. D'aquests 320 habitatges que l'Ajuntament vol ubicar a la zona del Serrat, 160 seran d'habitatge protegit, motiu pel qual hi haurà limitacions de preu que vindran fixades per la Generalitat. L'equip de govern vol fer-ho sense presses i amb les normes ben clares. Precisament de tot el sostre edificable, és a dir, de tots els habitatges que s'hi poden fer, el 50% del sostre edificable és habitatge protegit. I per tant, ens sembla que aquesta oferta de sòl privat, però que ha d'anar destinat a la promoció d'habitatge públic, pot solventar en part l'accés a l'habitatge, que sabem tots que és un problema dels grossos que hi ha en el Olot, és a dir, absolutament a tot arreu. El pla urbanístic que va aprovar l'Ajuntament d'Olot ha rebut diverses al·legacions. Una d'elles és la de l'AFA del Morrot, que no suposa la totalitat al projecte, però reclama pacificar l'entorn escolar. El pla urbanístic del Serrat contempla envoltar l'escola pública del Morrot i la llar d'infants municipal La Gradera. L'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola del Morrot es mostra totalment contrària que hi puguin transitar cotxes i aposta per peatonalitzar els carrers dels dos centres educatius. I amb aquestes el que proposem a l'Ajuntament és que, en comptes de ser un carrer transitable i amb aparcaments que separi la zona verda, que està molt bé, la zona verda amb un parc infantil i així, el que demanem és que hi hagi un altre passatge com el que baixa de l'escola que separa amb la guarderia, que sigui un carrer de serveis, que puguin accedir-hi a les ambulàncies o a la brigada o els bombers, per dir-ho manera, però que no sigui de trànsit habitual, que ens separi de l'espai verd de l'escola. I així la sortida pot ser molt més agradable per la mainada i
directament cap al parc. Tot i que el projecte d'urbanització del Serrat ja s'hagi aprovat inicialment, des de l'AFA del Morrot es mostren descontents perquè, segons ells, no se'ls ha tingut en compte. Han de tenir en compte diversos factors, no? I un dels factors és l'opinió de les persones afectades. No? En aquest sentit, pensem que es podria haver consultat a l'associació, a l'escola, als veïns i veïnes, haver fet unes trobades per treballar-ho conjuntament. Pensem que hagués estat una via que ens hi haguessin sentit més còmodes, no pas en el fet de presentar al·legacions que sembla com que hi estiguis en contra. No? I no és que hi estiguem en contra, sinó que, ostres, volem intentar doncs, que aquest suposat creixement que diuen que necessitem tingui una línia el més sostenible possible i el més d'acord en fer fàcil la vida dels infants, no? Que és al final amb qui ens hem d'emmirallar i que si una cosa va bé per als infants anirà bé pels adults. No? Des de l'AFA del Morrot veuen amb bons ulls el projecte del Serrat aprovat per l'Ajuntament d'Olot, però lamenten que no es contempli una possible ampliació de l'escola. Continua l'audiència de Girona al judici a l'agent de la Policia Nacional acusat de matar la parella a 13 amb l'arma reglamentària el 20 d'abril de 2019 a Olot. Avui ha estat el torn dels testimonis que han descrit l'home com a masclista i dominant. Amigues i la filla de la víctima que han declarat avui han explicat que mantenien una relació tòxica marcada per discussions constants. També han relatat que mesos abans del crim l'acusat havia arribat a agredir-la. Divendres va ser el torn de l'acusat, que assegura que no té clar si va disparar la dona perquè diu que té flaixos dels fets i es mostra penedit. Segons ha explicat, ell i la víctima tenien una relació sentimental intermitent des de feia més d'un any. Ell era agent de la Policia Nacional destinat a Camprodon i la dona, mare de 2 fills, vivia a Olot, en un pis situat al carrer Verge de la Guia. L'acusat ha assegurat que tenien discussions sovint, sobretot provocades per gelosia, però que sempre reconciliaven. La nit del 19 al 20 d'abril del 2019 van sortir plegats per Olot. El processat ha dit que ell va consumir alcohol i cocaïna i que també prenia anabolitzants per guanyar massa muscular. Mentre eren fora d'un pub i sempre segons la versió de l'acusat va arribar una noia que coneixia i es van saludar fent-se 2 petons, fet que va provocar la discussió entre els dos, fins que ell va decidir marxar. Segons el seu relat, de camí cap a Camprodon no va parar de sonar-li el telèfon amb missatges de la seva parella i quan va arribar allà la va trucar amb la intenció de solucionar-ho. L'acusat va conduir fins a casa de la dona on la investigació apunta que va arribar cap a 2:45 de la matinada. Un cop allà va dir que volia tenir una conversa amb la víctima sense alcohol ni drogues, però que tan bon punt va creuar la porta va veure que ella havia consumit cerveses i porros. A partir d'aquí va assegurar que no recordava ben bé com va anar la disputa perquè només té pantallassos o flaixos i tampoc sap quina part del record que té és real. Responent al seu advocat, ha afegit que durant la batussa la víctima li va dir maricón moltes vegades, el va colpejar amb una ampolla i el va amenaçar amb fer públic que és homosexual, ja que només ho sabia una amiga i ella. Pues que lamento mucho lo que sucedió esa noche, que no sé cómo pude hacer esto, porque se supone que es la policía, independientemente del cuerpo al que pertenezca, es una persona experimentada que debe saber hacer frente a todas estas situaciones y que no volver atrás, que si pudiera pues Irene estaría viva y que en la medida en lo que pueda, en este caso es medio económico, pues que haré todo lo posible y cuanto antes por saldar mi deuda. No recorda haver utilitzat la pistola, tot i reconèixer els indicis ni haver-se engegat un tret al cap després de matar la dona. Al final de la declaració, el processat ha afirmat que lamenta molt el que va passar. Pues me llamó maricón muchas veces porque ella sabía de mi condición sexual y que lo iba a hacer público en el gimnasio. ¿Y usted le generó Pues me generó mucha rabia, porque eso era algo que yo mantenía en secreto, que solamente sabía ella y una amiga. ¿En su familia no lo conocía? No lo conocía nadie hasta el momento de los hechos, ya sí, bueno, evidentemente, hasta ahora. Y eso me generó, pues, mucha rabia, porque yo quería que eso siguiera siendo secreto, era algo de mi esfera íntima. Fiscal i acusació l'acusen d'un delicte d'assassinat amb els agreujants de gènere i de parentiu. La defensa admet l'assassinat, però apunta que hi ha circumstàncies eximents o atenuants, com que va patir bogeria transitòria, provocat per la por a que es fes públic que és homosexual, que tenia les capacitats afectades pel consum d'alcohol i drogues, que ha consignat 108.300 euros per fer front a les indemnitzacions per als fills de la víctima i que el cas ha trigat més de 3 anys en arribar a judici. El judici que es fa a la secció 4 de l'Audiència de Girona continuarà avui.
Es mantenen el nombre de rescats dels bombers a la Garrotxa. En el que portem d'any n'han fet 46, quan en tot el 2021 n'havien fet 48. A les comarques gironines, els bombers han fet un 8% menys de rescats. En concret, entre l'1 de gener i el 31 d'octubre s'ha passat de 420 serveis a 385. Les comarques amb més incidència són el Ripollès i l'Alt Empordà, amb 82 i 80 rescats respectivament pel seu atractiu turístic. El sergent responsable de la unitat GRAE a Olot, Pere Planagumà, reconeix que, tot i constatar que els rescats han disminuït, no saben amb exactitud quines són les causes reals, però valoren dues possibilitats. Per una banda, que després de l'eliminació de les restriccions per la pandèmia hi ha menys turistes fent activitats esportives sobre el terreny, i per l'altra, que la gent està més conscienciada i pren més precaucions. Nosaltres hem de ser conscients de l'activitat que anem a realitzar, però no només per nosaltres, sinó tot el grup que portem. I això va lligat a estudiar la ruta, dificultats, equipament, nivell de la gent, hidratació, tot d'elements que, depenent de l'època de l'any, ens poden condicionar més o menys. Ara anem de cares a l'hivern, doncs ja sabem que ens hem d'abrigar més, roba d'abric, il·luminació artificial perquè es fa fosc aviat, tenir una sèrie de consells de seguretat a sempre tenir presents a l'hora de muntar una sortida. El Ripollès és la comarca de la demarcació de Girona que habitualment concentra més rescats i també on més s'han reduït aquest 2022, en passar de 107 a 82. Planagumà ho atribueix al fet que el Ripollès és l'única que té alta muntanya. L'Alt Empordà és la segona comarca on s'efectuen més rescats, tot i haver passat de 92 al 2021 als 80 aquest 2022. D'aquests, 33 s'han fet a muntanya. A la resta de comarques gironines, els rescats s'han pràcticament mantingut. La Garrotxa ha passat de 46 a 48. El responsable de la unitat GRAE a Olot detalla que els rescats es produeixen principalment per dues causes. Hi ha de tot, hi ha la fatalitat, és a dir, podem anar correctament equipats i tenir mala sort i fer-nos mal, torçar-nos el turmell i llavors d'allà ja no ens podem moure i els hem d'anar a buscar, i també pot haver-hi altres raons, doncs que no hem valorat bé la ruta, de que la dificultat era excessiva, de que feia molta calor, que ens hem hidratat poc, que no hem valorat bé tot el conjunt del grup i resulta que hi havia algú que no caminava tan de pressa com pensaven en un inici. Poden haver-hi multitud de factors. Actualment i en paral·lel, el cos dels bombers treballa per descentralitzar els recursos. L'objectiu és tenir-los a prop d'on hi ha els equips de rescat i reduir el temps d'actuació. En aquest sentit, el Parc de Bombers d'Olot disposen d'un helicòpter de 220 dies l'any. Nosaltres tenim els helicòpters de rescat i intentem tenir-los el màxim de dies possibles on hi ha els grups de rescat. Llavors, ara parlant en el cas olotí, nosaltres tenim 220 dies garantits a l'any d'helicòpter i anem cap als 365. Per què fem això? Doncs és una cosa ja d'eficiència, és a dir, si nosaltres tenim un recurs que ha de venir de Sabadell, tenim una estona de vol que ens va en contra i que llavors a l'hora de fer la logística de l'helicòpter, és a dir, de repostatge i tot plegat, ens endarrereix el servei i fa que no puguem estar disponibles per un següent. Llavors la manera bona de gestionar aquest recurs és cada vegada tenir-lo més descentralitzat i poder arribar abans i ser més eficients a l'hora de realitzar un servei. Planagumà recomana estudiar bé la zona que anem a visitar i avaluar les nostres possibilitats per fer les rutes. Una trentena de parades van configurar aquest diumenge el tercer mercat d'antiguitats i col·leccionisme de Sant Jaume de Llierca. Enguany, la fira presentava algunes novetats, una de molt llaminera, amb productes de tot tipus sobre la famosa marca de Coca-Cola. Una parada amb productes de tot tipus de la famosa marca de Coca-Cola. Aquesta era una de les principals novetats que els visitants de Sant Jaume de Llierca van poder observar aquest diumenge mentre passejaven per la tercera edició del Mercat d'Antiguitats i Col·leccionisme. Sí, aquest any sí, ens van mig invitat i hem vingut a veure perquè tenim la major col·lecció d'Europa de coses de Coca-Cola i tenim les coses repetides i fem canvis, fem venda i així coses més especials, més coses així, més publicitat de Coca-Cola. A la gent li agrada així tantes coses de Coca-Cola variades, ampolles, cartes, merchandising varis de Coca-Cola. Mobles antics, eines de pagès, estris de cuina, llibres, minerals, segells o monedes de col·lecció. Si una cosa tenia la fira era la gran varietat d'elements que s'hi podien trobar.
Aquest any, com hem dit, tenim algunes parades més. S'ha incorporat una parada de tot tipus de productes de la Coca-Cola. També hem incorporat alguns antiquaris més nous, tant de la província de Barcelona, per tal de cada cop poder haver-hi més oferta. Enguany el mercat es va ubicar, com sempre, al polígon del Politger amb un espai d'1 miler de metres quadrats. El consistori assegurava que la fira s'està convertint en un punt de referència dins la comarca. Estem molt contents per la participació, i que cada any ve més gent, a més és un lloc que hi ha molt de pàrquing, per tant no tenim cap problema per tal que els hi pot aparcar, és molt fàcil, accessible. Avui per fi ens fa un bon temps, que les dues últimes ocasions ens va mig ploure i per tant els carrers estan plens i estem molt contents. Una trentena d'antiquaris i brocanters que de ben segur repetiran durant el mercat que es torna a organitzar al mes de maig. Setmana de documentals amb l'Olot.doc. Un miler d'estudiants podran veure en els propers dies diverses projeccions sobre temàtiques que estudiaran a les aules. Ja no seran només els d'ESOs, com fins ara, sinó que també s'hi afegiran els de primària. La tercera edició del certamen, que durarà 5 dies i tindrà fins a 7 ponències, comptarà també amb la participació d'entitats olotines per presentar els documentals que es projectaran dedicats als adults. L'Olot.doc és una mostra de documentals que presenten relats i cròniques d'interès amb l'objectiu d'ajudar a entendre i descobrir el món que ens envolta. Fins ara, la programació tractava una temàtica concreta. Aquesta edició, però, s'ha fet conjuntament amb entitats olotines per tal que el programa sigui més específic per a cada grup i, per tant, hi ha una oferta més eclèctica. El certamen està dividit en 2 seccions. Una està oberta al públic general i l'altra, la secció escoles, està dedicada als alumnes d'ESO, batxillerat i graus de tota la comarca. Aquest any també s'hi han sumat els alumnes de 5è i 6è de primària. Es tracta d'una iniciativa per aprovar el cinema documental al públic més jove. Les peticions ens les fan ells o elles en temes de canvi climàtic, en temes de violència de gènere, en temes, qualsevol tema que d'alguna manera els estudiants, sigui l'edat que siguin, doncs són temes que els hi afecten, que els viuen cada dia i que després els poden tractar a classe. L'Olot.doc Escoles és tot un èxit. Des de la direcció de la mostra asseguren que els documentals els veuen més de 1.000 alumnes, la capacitat màxima del festival, i això fa que molts centres educatius no puguin assistir-hi. El que diferencia aquest certamen amb d'altres és que després de la representació del documental es fa un col·loqui amb experts sobre la matèria per acabar d'aprofundir en el tema. És el plus important que tenim a Olot.doc. Altres festivals també ho fan, però Olot.doc des del primer dia vam voler-ho fer. O sigui, no és només, mira, anem al cine, anem a veure un documental. Perfecte, veus el documental. Abans de veure'l te l'expliquen. Hi ha un presentador que te l'explica. Però és que després tens una ponència col·loqui d'uns 45 minuts. El certamen durarà 5 dies en què s'exposaran 8 documentals. 5 d'aquests estaran oberts al públic general i es faran 7 ponències. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem fins a la pista Josep Jou, on dissabte l'hoquei Olot va tornar a somriure. Un gol Daniel Mangas als últims minuts va donar 3 punts importantíssims als de Jordi Garcia contra el Sant Just. I a la contraportada anirem fins a l'Hospici d'Olot, perquè també dissabte hi va tenir lloc la presentació del nou llibre que s'ha editat en homenatge a l'artista Anna Manela. La publicació evoca la figura artística i personal de l'artista. Ho veiem tot seguit. Fins ara. Olot Mits us ofereix la contraportada. Ja està a la venda el nou llibre sobre l'artista olotina Anna Manela. Aquest cap de setmana s'ha presentat La dona i el mur al pati de l'Hospici d'Olot. La publicació pretén anar una mica més enllà d'un recull de l'obra de l'escultora. Ara el proper pas serà la instal·lació d'una de les seves obres al carrer. Després que l'univers poètic de l'escultora olotina Anna Manela s'instal·lés al Museu de la Garrotxa a través d'una exposició, el mateix grup d'amics de l'artista també ha decidit editar una publicació titulada Anna Manela, la dona i el mur. El llibre evoca la seva figura artística i personal. Això ve d'una comissió que ens vam constituir després de la mort de l'Anna, ara fa 3 anys, i vam demanar a l'Ajuntament si podia fer exactament tres coses, de les quals 2 ja estan fetes. Una d'elles és la magnífica exposició que es pot veure a les sales del museu i l'altra és l'edició d'aquest llibre.
A banda d'aquestes dues propostes, encara queda una tercera pota que va demanar la comissió, la col·locació d'una escultura d'Anna Manela al carrer. També s'ha anunciat que s'està produint una obra teatral inspirada en la seva figura. El llibre no pretén ser un compendi de l'obra d'aquesta artista, sinó anar una mica més enllà. Una semblança del que era l'Anna, una aproximació des de diversos amics que han fet textos. També hi ha una aproximació més des de la crítica d'art i una altra més literària, però bàsicament les fotografies que s'hi poden fer són fotos, s'hi poden veure, són fotos d'en Pep Sau, del fotògraf Pep Sau, i sobre l'obra pública, l'obra que té al carrer l'Anna Manela. La presentació va comptar amb la intervenció de la companyia Sant Faina de Colors, que està preparant l'obra teatral d'Anna Manela. El llibre es podrà comprar a les llibreries Drac i Isop a un preu de 50 euros. Olot Mits us ha ofert la contraportada. I ara el temps dominat pel vent de ponent, que avui ja bufarà intens a la transversal i que el dimarts es farà molt més general. Mantindrà lluny les pluges, però aniran arribant núvols que taparan el sol a estones. De seguida ho repassem, abans però fem un repàs del més destacat del dia. L'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola del Morrot d'Olot ha presentat una bateria d'al·legacions al projecte d'urbanització del Serrat, la zona on està situat el centre educatiu aprovat recentment de manera inicial per la Junta de Govern de l'Ajuntament. Una trentena de parades configuren el tercer mercat d'antiguitats i col·leccionisme de Sant Jaume de Llierca. Enguany la fira presentava algunes novetats, una de motlla minera, amb productes de tot tipus sobre la famosa marca de Coca-Cola. Setmana de documentals amb l'Olot.doc. Un miler d'estudiants podran veure en els propers dies diverses projeccions sobre temàtiques que estudiaran a les aules. Ja no seran només els d'ESO, com fins ara, sinó que també s'hi afegiran els de primària. El Llevant de segona A goleja la Unió Esportiva Olot per 0-4 i li roba el somni de la Copa del Rei. Tots els 4 gols van ser a la primera meitat. Risueño no va poder debutar amb sorpresa en el seu primer partit com a nou tècnic de l'equip. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió, Garrotxa Digital i Ràdio Olot. I abans de marxar els deixem amb algunes de les millors imatges del Festival Lluèrnia d'enguany, que ha tornat a omplir la ciutat de llum, foc i també màgia. Que vagi bé, fins després.
A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dilluns. De moment, el temps ha estat força tranquil aquest cap de setmana. Hi ha hagut alguns moments de núvols, també boires matinals i, per exemple, ahir al matí la teníem a la Vall d'en Bas, fotografia d'en Joan Arespa, boira ben arrapada a terra que després es desfà de seguida. I en vista a les properes hores, el que anirem tenint cada vegada més és vent del sud-oest, que sobretot bufarà amb més força a les cotes més altes de la transversal i que mantindrà al marge les pluges a casa nostra. Sí que arribaran alguns núvols que aniran deixant el sol tèrbol, bàsicament, núvols prims, una miqueta més gruixuts, aquesta tarda cap a l'Alta Garrotxa i també a tocar de la transversal i l'ambient molt suau. Atenció perquè el dimarts, sobretot, aquest vent és el que haurem de tenir en compte, vent que s'acabarà generalitzant a tota la comarca, vent de l'oest, del sud-oest, amb ràfegues que passaran fàcilment dels 70 km per hora i és un vent de ponent, bàsicament, que mantindrà encara el temps força tranquil, amb núvols que, sobretot durant la tarda, es faran més densos. Si arriba a ploure serà molt poquet a tocar del Puigdecal i la temperatura encara molt i molt agradable. De fet, la nit no serà pas gaire freda. Despertarem, per exemple, al voltant dels 8 o 9 graus de mínima en el cas de la Vall d'en Bas, també a Olot, 10 graus a Santa Pau, ja cap als 11 a Besalú, i amb una tarda entre els 17 i 20 o 21 graus de màxima. A la Baixa Garrotxa, demà arribarem a aquesta fita dels 20 graus de màxima, cap als 18-19 graus a ciutats com Olot o també a viles com Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, un temps marcat per aquest vent de ponent bastant fort al Ripollès, com dèiem a la Garrotxa i també a la Selva, especialment a les muntanyes, els núvols més esquifits a tocar de la Costa Brava i els núvols més gruixuts, en aquest cas, ja cap a l'Alt Pirineu, amb algun plogim o alguna nevada als cims. I de moment, el dimecres i el dijous tampoc esperem que plogui a casa nostra. Per tant, el temps bàsicament dominat per aquestes nuvolades a primeres hores del matí, una miqueta més espesses, tant dimecres com dijous, després s'esqueixaran i, si de cas, entre la nit de dijous a divendres i ja divendres sí que arribarà un canvi de temps una mica més apreciable. Les temperatures amb petites fluctuacions encara superiors a les habituals. I el diumenge despertàvem amb força núvols mitjencs, núvols que es coneixen com altocúmulus, o també, des del punt de vista popular, aquestes cabretes. Ahir al matí era ben bonic el cel. Per exemple, aquesta primera fotografia de la Mercè Reixac des d'Olot, o també aquestes cabretes que podia copsar des d'Olot en Francesc Saubí. Alguns d'aquests núvols són els que tornarem a veure aquesta tarda i al llarg del dimarts. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...